en Josep Maria de l'Associació d'Apicultors Lleidatans. Bones. Què tal, Josep Maria? Bé, ara parlarem una mica de la cera, la gran oblidada, les abelles, a part de la mel, que és una cosa ben dolça, que conté altres productes, com la hidromel. També tenim el pol·len, que és un producte molt alt en proteïna, que ens dona molta energia. Tenim la gelea real, que tothom sap el que és, també és una punta molt forta d'energia. Tenim el pròpolis, que aquest any presento un nou producte que és un engruent de pròpolis, que és cera d'abella, oli d'oliva extra i pròpolis, tintura de pròpolis. Déu-n'hi-do. És una crema que no és per menjar, si no la mengem no passaria res, però millor que no la mengem, és per la pell. Per tant, és una crema que ens va bé per la pell. Sí, és una crema cutània. Llavors, per la pell, per menjar no passaria res, però té una mica de mal gust i no porta res. No val la pena. No val la pena. Per tant, no és una crema per untar i posar-la en pa. No. No és aconsellable. Jo m'havia de buscar una de cacau, xocolata... Exacte, és una crema per sucar la pell. Que seria mans, cos i llavis i cara i tot el que hem de la pell. Doncs tot això és novetat a l'Associació d'Apicultors Lleidatans. I llavors parlarem una mica de la història, perquè la cera, l'apicultura per la mel principalment, antigament era un producte medicinal, molt preuat, però a l'edat mitjana, amb el tema religiós cristià, amb el tema dels calmes, va pujar l'apicultura per necessitat de la cera. Llavors, ara mateix, el consum de cera, el 60% és per als propis apicultors. Tots els apicultors són els que consumim de cera per les nostres abelles, perquè és un producte com el coure que que estem treballant coure dels romans, estem treballant cera de fa molts anys. Per què? Perquè la desfem, la solidifiquem i la tornem a aprofitar. I ara mateix el més del 60% consumim els apicultors. Una part petita també, les farmacèutiques per fer cremes, pomades amb base de cera. Perquè tot i que els humans han pogut fer moltes coses, no han pogut aconseguir fer un producte perquè les abelles fiquin la mel. Un producte d'imitació cera no han pogut fer, són les úniques que ho fan. Llavors l'han d'aprofitar per nosaltres per tornar-los a ficar. Perquè és un producte que els costa molt de fer. És un producte que, per fer una làmina de cera, que pesa 100 grams, que és un quadre de cera que podeu veure allà a l'estanc, els costa de 0 a 700 grams de mel. Sí, per fer una làmina aquesta. Una làmina d'aquestes, que és una làmina de cera d'abella. Els costa uns 700 grams de mel a 1.200 quilos, a 1,2 quilos, 1.200 grams de mel per produir això. I això ho produeixen les abelles joves de la colònia, que són a la primavera, quan hi ha més abelles joves. Per això, si fiquem la cera, els costa tant. Però clar, per omplir la caixa, que hi ha 10 quadros, s'hauran menjat quasi 7 a 12 quilos de mel. I, per tant, necessitem part d'aquesta cera perquè retroalimenti a les abelles. Per treure un aprofit, els hi tornem a ficar, ja els fiquem aquest foli, elles aquest foli treballen com si fos una plastilina, l'estiren i fan aquells hexàgons que també veiem. I llavors ells allà fiquen la mel. Però clar, perquè ja els han ficat 5 grams de cera, aquesta no han de produir elles. Ells han de produir menys cera. I llavors és això que tenim alguna més de benefici. Perfecte. Està entès? Doncs, volen treballar aquesta gent? Sí, ara us ensenyarem primer com tenim les calmes, com treballem nosaltres. El motllo. El que tinguem al motlle. Avui en dia és fàcil, són molles de silicona, pot ser molles que facin una figura de 160 graus, a molles que sol fan 180 graus, perquè la part de darrere no està, que seria aquest tipus de motlle. Avui en dia se treballa fàcil, ja has vist que us han modernitzat una mica. Veig que venim moderns, o sigui, directament hem portat l'aixeta perquè ens caigui la veu, no? Sí, és com si fos el sortidor de cervesa. Aquesta hem usat ja amb un company, abans ho fem al Bany Maria, perquè l'aigua bull a 100 graus, la cera està dins i es manté algo més, no la calentem tant. Avui en dia la modernització fa que a menys temperatura i és tan fàcil de ficar-li el cotó i omplir. Que sembla que els invents a vegades fallen, Haurem d'anar a buscar... Ara, si em permeteu una mica, anem a buscar el cullerot i continuem a l'antiga. Ho farem al company. Allà ja tenim un cullerot, ho farem a l'antiga usança i ficarem paper. Les làmines, avui en dia s'han industrialitzat, aquí tenim un tipus de làmines
és bastant rudimentari, avui en dia és tota indústria, rotllos, i això és un sistema que, com les espelmes, la cera calenta, líquida, la llançaven aquí, i llavors xafaven i d'això fèiem les làmines d'això. Avui en dia ho fem amb maquinària més moderna, però tot i així encara hi ha aquesta d'això. Bueno, ara que ens ho han posat el company, ja que això no ens funciona, que us ha fallat. Anem d'estreno, aprofitem la fira per anar d'estreno i, a veure, si hi ha unes curadents. Hem vingut aquí a fira d'estreno i veig que haurem de reclamar la casa. Bueno. Sort que hem vingut a la fira per poder veure si funciona o no funciona. Sí, sort que no ho venen aquí a la fira de Balaguer, si no... Llavors, lo fàcil seria, pues, ficarem alguna sota, que si no... Sí, aquí. Com se nota que és anti-llimpia, com podia ver. No, ficarem aquí directe. Vale, ara agafarem la cera una mica calenta. Sí. No, ja... Ara, amb una mica de mà dreta. Ja tindríem el primer fet, seria fàcil, i aniríem fent així a tots. És un sistema ràpid de fer... Ràpid de fer-la, però ara no la puc treure fins que... No, clar, ara hem d'esperar que se solidifiqui. Que se solidifiqui. Clar, a l'estiu no puc avançar tant, a l'hivern, que fa més fresca, n'avancem més. Una vegada... Sí, sí. Una vegada això se solidifica, aquest tipus se desfà, tindrem aquest tipus que són de 360, que sigui el mateix. Fiquem el fil pel costat, enganxem aquí amb una agulleta i una vegada ho tenim... Espera, sí, ho esteu veient a través del monitor de televisió? Vale, em fico aquí al mig. Una vegada ho tenim obert, obrim i traiem l'erissó. Ara si volem li podem fer algun altre, ja que estem fets. Tallem aquí. Vull dir, al final és, si tens molts motlles, n'avances molt. I és això, per la temperatura. També fem espelmes molt grans, i llavors tenim el problema que si se solidifiquen ràpid, aquells han de fer a l'estiu, s'ascren. És com el formigó de les paletes, que si s'arrofreda ràpid s'escarden, i aquí ens passa el mateix. Farem aquesta. I això, hi ha molta gent que ho fa a casa amb espelmes de soja i així, però nosaltres treballem sol, aprofitem el nostre material, espelmes de cera, i fem espelmes d'abelles. Aprofitant el nostre material que tenim. I ara veuríem com es fa una altra espelma amb una altra motlla. Que seria aquesta, seria l'erissó. Ara més o menys tardarà una hora. Aquí fa caloreta, igual tardarà més. Si la traiem abans, què passa? Posa-la aquí, sí. Sí, perquè ara el company no hi és per casal. Per això. Llavors tardaríem una hora al desfer. No, sí, no tenim una hora ara mateix, no la tenim. Per tant, ens ho imaginarem. Sí. Llavors, ara us ensenyaré... Com que no podem esperar una hora, aquest tipus d'espelma no la farem. Farem un altre tipus d'espelma. Sí. Val? Aquí tenim el nou producte, que és l'ungüent de pròpolis. Això és aprofitant les propietats que té la cera, l'oli d'oliva com a hidratant, i introduïm una mica de tintura de pròpolis, que és un altre material que s'aprofita la cera, com hem dit, que el 60% l'utilitzem els apicultors, un 20, un 30 més o menys la banda de medicaments i pomades i així, que seria la farmacèutica, i després una altra part que seria el 20% per fer espelmes. I aquesta seria la part de farmacèutica, que seria fer els ungüents. Aquí hi ha cera, oli d'oliva i pròpolis. I prou. És una crema que és bastant dura, no és com les típiques cremes hidratant que són molt tovetes, perquè si fos toveta costaria de repartir i sense voler li ficaríem el dit massa fort i m'ho sobraria. Llavors la fem dura,
us ajudem amb una culleradeta o alguna cosa a treure-la, fem unes cames que anem repetint. Perquè si ens passem, anem així per tot el dia a casa, que això no xape, que això no xupe, i és així. I si la vol provar algú, està aquí per provar-la. Sí? No li faltarà un element per treure les cames més fàcilment. És una crema que va molt bé, sobretot a l'hivern, mans tallades, Farem una cosa, jo llavis tallats, us l'obriré i per i l'acné... podeu agafar una mica i així noteu què tal el palmell de la mà. Sí. Amb el dit com un element... I ara farem un altre tipus d'espelmes que es poden fer a casa, perquè a casa no tenim els motlles, no tenim per fer el bany Maria, però per internet i així podem comprar làmines. Molt bé, ara farem el tipus d'espelmes decoratives que sí que fareu. Fixeu-vos perquè hi ha, si tot va bé, són dos tipus de làmines, no? No, la làmina aquesta és una làmina quadrada, l'han tallat per la meitat i l'han fet horitzontalment. I així sortirà una espelma estil triangle, com si fos una torre de Babel, estil triangle, que és bastant decorativa. Aquesta sortirà més baixa i una vegada hem acabat de fer aquesta, li farem una cosa de seguretat, perquè quan encenem les espelmes a casa no les podem deixar soles. Perquè és un punt de llum, un punt de foc, que està al costat de cortines, sofàs, i així podem ficar foc a casa. Llavors, sempre que encenem una espelma, hem d'estar a casa, amb seguretat que no estigui al lloc que pugui encendre qualsevol cosa, i si hem de marxar un momentet, com a molt deixeu al mig d'un lloc. I clar, és una espelma que la farem un pelet alta, llavors hi ficarem a baix de tot un altre tomet per donar-li amplitud perquè no ens caigués. Perquè sobretot quan encenem espelmes a casa no podem encetar l'espelma molt bonic i em vaig a buscar el pa. No, perquè després igual han de vindre els bombers. Perquè és una flama que no està en un lloc concret, perquè a la cuina, quan encenem el foc, hi ha una campana i quan estem cuinant no hi ha cortines, o no hi hauria d'haver, i no hi ha elements que puguin cremar. Si això ho fem al menjador de casa, hi ha un moble, hi ha cortines, hi ha decoració, sobretot per temps de Nadal, que són sensibles, com el sofà o el tapete, que són sensibles a produir un incendi. Llavors, sobretot la seguretat. Està claríssim. L'espelma no la podem encendre a qualsevol lloc. Les hem de posar a un lloc on sapiguem jo sempre que recomano no hi hagi res ignífug. Jo sempre recomano a la gent un platet amb arena o alguna cosa així, perquè quedi més bonic, i ficar-la allí perquè si s'encén i goteja, no embrutés el moble. Perquè a vegades l'encenem en algun lloc i allò goteja, després el moble amb el rasquem i així, i queda l'arena, allò s'hi pot treure així, i si és una arena, un test així decoratiu, pues, també queda bonic i si cau cera no embrute i no hi ha tant perill. Perfecte, està entès. I ara, què faríem, com faríem l'espelma amb aquests triangles de cera? Ara repartirem el triangle, el company i els fils. Sí. Ara us repartiran un triangle per cada un i un fil per cada un. Si vols una mica de cremeta... Ara n'agafo jo, i tant, la provarem. Jo t'he vist provar cervesa, cava, fruits secs i dic, a veure si ara no vol provar la cremeta. Ara que no és res de menjar. A part d'hidratant, també pot servir per fer massatges, Així, avui quan arribis a casa i tal, i t'apeteix fer o que et facin un massatget, també pot servir per relaxació. Després, ara prepararem també la segona part, mentrestant que el company reparteix per fer una espelmeta així. Prepararem la segona part, que diem de seguretat, que no ens volqui. Sobretot quan faci el model llarg, és més perillós de que pugui volcar. Llavors sempre m'agrada parlar sobretot la seguretat amb el tema de la llar, que no faci foc a casa. Ara, se nota que fa temperatura aquí. L'aire condicionat d'aquest costat
no va directament. Com es pot veure a la part de dalt, que el tub d'aire condicionat està així xubadet, vol dir que és que no tenim aire condicionat aquesta banda. Llavors la cera és Clar, la cera molt poc maneable i és molt sensible, sí. És molt flexible i es nota en aquest cas. I quan està freda i la tallem ràpid, passant se talla molt fàcilment. I ara es queda clavada i es trenca. Això ho fem amb una igual. Sí, mira, amb una. Allò de vestir-me a poc que tinc pressa. Us ho anem fent així mentre el company hagi repartit. Ja repartit, anem a fer l'explicació i en mica ara anirem tallant aquí. Llavors, aquesta és molt fàcil, la part més difícil és l'empezar, el començament. Cordill, espelma... Cordill, aneu seguint les indicacions del Josep Maria. El ficarem al costat, al costat més curt, perquè si ho fiquem al costat llarg veureu que el cordill no arriba de punta a punta, llavors al costat més curt. Una vegada el tenim aquí, a poquet, perquè avui tenim l'avantatge que fa calor, a poquet anirem doblegant sense pressa. Sí. Veus? En pic que tindrem donat un tom i mig, serà molt més fàcil. Però aquí al principi és important anar molt a poquet, que no es trenqui i donar-li calentor amb els mateixos dits i a poc donar-li el tomet. Fins que tindrem... Quan això hem donat un tom, llavors sí que és fàcil. Llavors ja és rodar. Llavors la part més difícil és rodar recte, perquè si no queda com un croissant. Torre per dalt, torre per baix i sol cal doblegar. Llavors, a poquet, ja anirem rodant. I com més rodarem, més fàcil serà de fer. I al final ja queda tot rodet, i a mica queda com una petita torre de Babel. Apa, que xula aquesta! I la podeu veure a través del monitor de televisió com queda. Per tant, hem d'anar cargolant. El que costa sobretot és la primera. I després hem de procurar que quan anem avançant... Anar recte. Anar rectes. Perquè si no queda com un croissant. Recte de la part de baix. Una vegada acabat, que pot quedar una mica torta, l'apretem una mica així, cap baix, i ja ens quedarà recte. Per tant, manera d'aconseguir que l'espelma que tenim torta es quedi nivellada, apretant el terra. Sí. Llavors, quan ara tindrem tots que hagin acabat, fem la segona part per donar-li... Aquest any hem fet una espelma més curta, els anys la farem més llarga, però tot i així, per ficar el concepte aquest de seguretat, aprofitarem una làmina d'aquestes i li anirem donant el tomet així. Perquè el que anem a fer és que guanyi en base. En base. I així per seguretat no ens queden les palmes més altes. Però així queda molta base i ara per finalitzar del tot i perquè clar, com que encara voltarem per la fira, que vindreu a l'estanc, anireu a fer un beure així, ho portarem a la butxaca i tot i si es pot desfer, el final bonic és acabar de soldar mullant una mica tota la part de darrere. I llavors... També mullarem amb cera líquida el fil de cotó perquè no es desfili mentre està... No, ja... Aquí. Ficarem que surti el fil de l'altre costat. Sí. No ho he dit. Teniu raó, no ho he dit. I ara, a poquet... No, que surti bé, però que ha hagut la metge a l'altre costat. I ara, així, a poquet, la punteta no quedarà tan bé com la resta sí. I ara, a poquet,
Ara anem rodant, Tenim el Josep Maria ajudant. ja la ficarem recta i ara està bé. Ara faltarà ficar el que hem ficat de... La base. La base de baix de tot, per seguretat de casa. Que quan estigui encesa no es bolqui i no creï cap accident a casa. T'ho estan donant ara, estan repartint bases allà al fons i els d'aquí tots teniu la vostra espelma amb la vostra base que s'aguanta sola, que és superfantàstica. Ho queda molt xula, eh? Sí. És una espelma que la fem molt, sobretot, amb famílies i amb la mainada i així. És fàcil de fer, és un material que pots... No necessites material extra com per desfer la cera, com el bany maria que embruta dels tars que ja no serveix mai més per cuinar si no solta la cera. No et fa falta motlles. És un producte que vas fas a casa, compres el material i pots fer a casa. I així queden finalitzades les nostres espelmes enrotllades que podríem fer a casa. Moltes gràcies pel vídeo i si us ha agradat podeu comentar, ficar like i preguntar si us interessa algun tipus de vídeo encarat a l'apicultura. Vinga, fins aviat!